rebre un correu de la universitat que després de tota la setmana rebre diverses recomanacions, la universitat ens va recomanar que tornéssim. Algunes de les mesures que ens comentaven era que simplement molts països estaven aplicant mesures més fortes a l'hora de rebre la gent estrangera o la gent del propi país una altra vegada a casa seva. Tot això s'estava complicant i va ser l'últim clic que ens va fer pensar novament si ens havíem de quedar o no, i vam veure que abans que tot se compliqués més, per no estar més temps pensant m'hauria de quedar, hauria de tornar, com avançar, davant de tota aquesta incertesa, vam creure convenient que, mira, el millor era tornar a casa i una vegada estiguem allí, ja, tot això ja ho s'hauria acabat, no? En el primer moment, nosaltres prioritzàvem el tema de la salut. Nosaltres veiem que per arribar a Catalunya i als respectius pobles havíem d'agafar primer un bus fins a Helsinki, després allí un vol i en arribar a Barcelona, perquè llavors confiàvem que tindríem vols directes i que des de Barcelona fins als respectius pobles també hi hauria una mica de trajecte, no? Llavors, per fer tot això, les probabilitats que nosaltres agaféssim el virus o que ne fóssim portadores creixien molt. Llavors vam pensar, per estalviar tot això, tant per nosaltres com per l'altra gent, per no fer créixer aquest risc, és millor que ens quedem. Consideràvem que a la residència de Tampere estàvem bé, que podríem estar-hi mesos, vull dir, que ens hi trobàvem a gust i que per tant això no era un inconvenient. Considero que he tingut sort, que he pogut estar-hi 3 mesos. Això m'ha permès el primer mes a poder sentir-me bé en un nou país i 2 mesos més per conèixer gent i poder fer algun viatge. Vull dir, òbviament, no? L'experiència d'Erasmus, vols que dure el que tens previst, vols fer molts plans, vols fer moltes coses, però considero que en el meu cas, almenys, no l'he perdut del tot. Òbviament, no tinc l'experiència que m'hauria agradat en general, no? Però crec que no l'he perdut perquè almenys en 3 mesos he pogut aconseguir alguna cosa que ja me pareix suficient.